Bona tarda. Doncs, gràcies per venir, gràcies per totes les persones que esteu aquí. Crec que és la primera vegada que faig una presentació de llibres, amb la solemnitat d'una presentació de llibres, encara que estiguem en un format així tan íntim que m'agrada molt. I jo us volia agrair perquè sento que és com una reunió amb família d'ànimes. Fa molt de goig estar amb la meva família d'ànimes compartint, no? Doncs, avui sóc jo que presento coses que he fet i un altre dia pot ser qualsevol de vosaltres que compartíssiu allò que heu portat a la llum, no? També. I primer de tot us volia agrair això i aquest espai compartit. Com és la primera vegada que faig una presentació i com encara que em van dient que he de tenir cura del temps, cosa que espero que de forma natural passi, m'he fet notes, perquè si no m'oblidaré de tot el que vull dir i compartir. Primer em volia presentar jo, Maria Àngels, molts de vosaltres ja em coneixeu, però hi ha persones que no em coneixeu. Maria Àngels Herrero, em dedico al creixement personal fa molts anys, hi ha masses per comptar-los, molts, a constel·lacions familiars des del 2009 i entrant en temes de mediumnitat d'una manera forta i evident des del 2014. Possiblement abans em passaven coses i no les sabia relacionar o eren esporàdiques i el 2014 vaig veure que allò que s'obria més valia que n'aprengués a dominar-ho, si no podia passar males estones. Això ara us explicaré més, després entraré una miqueta més en aquests temes. I el tema de ser escriptora va iniciar-se d'una forma casual. Jo anava a fer un taller d'aquests de constel·lacions familiars, que ara us explicaré què és, i vaig decidir que volia preparar unes notes. Falta un mes pel taller, vaig a recopilar de totes les sessions que portem fetes, de tots els cursos, doncs què és el que ha passat habitualment en les relacions que fa que es bloquegin i que hem hagut d'estar resolent, no? I vaig començar a escriure, va passar el mes, va passar el curs i va passar un any. Un any vaig estar escrivint. Després d'aquest any, com això ja estava agafant una mica un tarannà una mica més seriós, vaig dir, em sembla que se m'han anat de les mans, em sembla que això no són unes notes, vaig decidir de seriosament donar-li forma i llavors vaig contractar un coach editorial, que és el Dani Ramos, de Versos i Reversos, que és el que em va donar la mà i em va ajudar en el viatge de que el llibre acabés de tenir una forma realment més sòlida que unes simples notes. Per tant, va portar 2 anys el projecte. Dins d'aquest segon any que estàvem fent tot el que és el projecte d'un llibre, que és molt interessant, doncs la revisió, l'ortografia, el disseny, la portada, tot això que porta molt de temps i entretant està en mans d'altres persones, com a mi el tema de les pèrdues dels nadons també era un tema molt important, vaig pensar, vaig a fer l'altre llibre només d'això, calla, que aquest en una setmana el tindré. Evidentment, el tema dels tempos, molt malament, vaig trigar un altre any en acabar l'altre. És a dir, el que jo em creia que en una setmana podia escriure perquè estava dins del meu cap, realment donar-hi forma va ser molt més, va ser un any. I finalment van anar acabant-se els dos una miqueta alhora, perquè quan m'enviaven a revisar, doncs, fos la portada, el que sigui, revisava allò, i quan ho retornava perquè tornessin a seguir, llavors seguia amb l'altre. I així doncs, vaig estar 3 anys per fer els 2 llibres. I el de Bebès de Luz el vaig fer en versió castellà i en versió català, les dues versions. I això va passar amb el tema de la creació dels llibres. I ara anem, si us sembla, vaig entrar directament en aquest primer, en Amar sin impedimentos. Què va passar? A les sessions de treball, doncs, el que deia, no? Venien persones per treballar les seves relacions de parella perquè hi passaven coses que impedien el fluir, no? I una mica, jo crec que tots un moment o altre ens hem preguntat de quina és la màgia que fa que les relacions o que hi hagi bones relacions i funcionin, més enllà d'estar junts.
més enllà d'estar junts. I què passa quan l'enamorament s'acaba, que se sol acabar? Llavors, com es continua la relació i quin és una mica el secret, no? De tota manera, jo us he de dir que més que enfocar el secret de l'èxit, jo, per la meva tasca, per la tasca de constel·lacions, el que veig és on estan les pedres del camí. Jo em dedico a veure on són les pedres i poder-les retirar. Més que en dir, fes això, fes allò altre, no? Sinó de dir, doncs hi ha tot aquest tipus de pedres que es poden trobar a les relacions. I, de fet, vaig trobar que era un molt bon fil conductor el tema de les relacions. En el seu moment vaig dir de parella. Ja la paraula parella ja sona una mica estranya, sexoafectives. Però és una excusa, perquè qui agafi el llibre i se'l miri i el vagi llegint, veurà que és una excusa que em dona una estructura de fil conductor, però que és vàlid per qualsevol relació interpersonal. També val per les relacions d'amistat, també val per relacions amb qualsevol persona, inclús familiars, podries dir. Què és el que fa que a vegades dues persones no s'entenguin? Òbviament, segurament no dec bé recopilar tot el que passa, però sí que vaig pretendre recopilar tot el que jo veia en els tallers i en les sessions de treball. Això sí que ho vaig mirar d'agrupar. I sempre tenint en compte, més enllà de quan una persona vol estar sola o està en un tema de pors o està amb manca d'interaccions socials o de contactes, diguéssim. Però què passa quan sí que es vol? I llavors el que vam trobar, o el que intentem plasmar més aviat, perquè trobar potser ja estava trobat, però ho vam anar aprenent i cada cop es va posar més evident, és que hi ha uns ordres profunds que estan en harmonia amb la vida. I aquests ordres profunds que estan en harmonia amb la vida i que, per tant, impregnen les relacions, no sempre els hem après. De fet, molts cops hem après ordres que van en contra dels ordres de la vida. És a dir, el nostre tarannà en les relacions, molts cops tenim idees de com ha d'anar o què s'ha de fer amb determinades persones o en determinades situacions i això grinyola amb els ordres de la vida. Això es converteix en una pedra. I nosaltres ho tenim molt clar que allò ha de ser així, perquè és com ho hem vist, és com ho hem après, és com sortim al món i veiem que els altres es comporten. Però no sol funcionar perquè precisament està en contra d'aquests ordres més harmònics, que estan més enllà de la nostra mirada comuna i social. Perquè la majoria, jo crec que tots, estem bastant impregnats del codi social. Llavors, aquest determina molt les nostres reaccions i les nostres maneres de creure què ha de passar en una relació. I sembla quasi gairebé que se'ns exigeix determinades reaccions quan tu potser per dins estàs sentint que voldries anar en una altra direcció. Però sembla que se t'emputxi amb una determinada reacció. Llavors, tot això és com una mica, hi ha que posar-hi una mica d'ordre. Sí? Llavors, tots dos llibres, jo dic dos perquè no sé si dir tres o dos, però tots dos llibres estan escrits tenint en compte completament la idea de... Estan influïts per la mirada i l'aprenentatge de constel·lacions familiars, per la mirada de vides passades i per la mirada de la mediumnitat. Llavors, jo abans de seguir voldria preguntar qui de vosaltres coneix el tema, per exemple, de les constel·lacions familiars. Jo sé que molts que esteu aquí ho coneixeu, però voldria, si tots o no. Aixequeu la mà els que sí. No n'has sentit a parlar o de lluny o no... Vale, d'acord. No passa res perquè ara ho explicaré. Vides passades, qui sí que n'ha sentit a parlar? Tema de regressions, sí així, vale? I la mediumnitat, sabeu el que és també? Sí així, vale. Jo crec que és important que faci un petit incís abans d'endinsar-me en el llibre. Començaré en tot cas, és a dir, les premisses en les que estan escrites al llibre és, per una banda, la continuïtat de la consciència, és a dir, no som
només el nostre cos, sinó que al cos hi ha una ànima o una consciència i que quan deixem el cos o quan el cos deixa de funcionar, aquesta ànima o aquesta consciència perdura en el seu viatge. I si perdura en el seu viatge, si hi ha una continuïtat, també té bastanta lògica que abans d'entrar en un cos també existeixi aquesta consciència. No és només quan deixem el cos, és abans d'entrar al cos també estava la consciència. Entra al cos i surt del cos. Aquesta és la premissa. Podem no estar-hi d'acord, però és la premissa amb la que he treballat. I l'altra premissa, que és la base de les constel·lacions familiars, és que hi ha una afectació transgeneracional. És a dir, no som només el resultat, la nostra manera de ser, de reaccionar, de sentir, de pensar, no és només alguna que hem generat nosaltres, sinó que estem molt influïts pel que ha passat als nostres progenitors, als nostres avis, als ancestres. Hi ha una mirada transgeneracional de com situacions i dinàmiques es poden estar donant com a repetició d'esdeveniments que ja han passat en el passat. I aquestes dues idees fonamenten o estan com a base en els dos llibres per abordar cada àrea. Explicant més concretament les constel·lacions familiars, m'ho he apuntat perquè cada cop ho explico diferent, però perquè intentar-ho fer clar, són una forma d'abordar els problemes i els conflictes emocionals tenint en compte que poden tenir les seves arrels en les dinàmiques i esdeveniments familiars passats, que és el que estàvem dient. És una pràctica terapèutica que va desenvolupar el psicoterapeuta alemany que es deia Hellinger i a través d'ell aquesta metodologia s'ha anat extenent i es practica a molts països del món ara. No entro a explicar exactament una constel·lació familiar, ja tinc altres vídeos que ho explico i si després cal hi entrem una miqueta més, però ens quedem una mica amb aquesta idea d'herència i de repetició, molts cops inconscient, de coses que no s'han acabat de resoldre. Resoldre entenent harmonitzar amb aquests ordres de la vida que dèiem i que s'estan repetint. És com les diferents generacions no estan harmonitzades amb uns ordres naturals que són els que fan fluir l'amor, perquè al final estem parlant de poder estimar i ser estimats. Llavors, aquests ordres estan transgredits i tendim a seguir-los transgredint per inèrcia o per manca d'aprenentatge o perquè necessiten resoldre's. Sí, una mica és la mirada que portem amb les constel·lacions. Els objectius de les constel·lacions és prendre consciència d'aquestes dinàmiques, identificar possibles fonts de conflicte i buscar solucions per alleugerar les tensions. Llavors, endinsant-nos en el llibre, jo us volia comentar què és el que més mal ens pot fer en una relació. Quin és el punt de dolor en una relació que t'impulsa a buscar algun tipus de solució? Podem compartir-ho? Podem pensar-ho en veu alta junts? Jo he sintetitzat 2 punts de dolor molt forts, però quin és el punt de dolor? Que no et vegin? No ser vist. No ser vist és un punt de dolor. Jo ho he transcrit com un dels 2 punts de dolor, si he agafat una mica sintetitzant, és com tenir al costat asseguda una persona que per tu es converteix en un estrany. Sí, i fent servir la paraula solitud, entenent-la com la meva ànima se sent molt lluny de l'ànima que tinc aquí a la vora, o que està per aquí a casa, simplement. Que noto que no arribo o que no arriba, que realment no ens estem comunicant de ser a ser. Penso que és un punt de dolor important. No només amb les relacions de parella, evidentment, jo crec que en qualsevol relació, en qualsevol persona, conflictes amb les amistats també és perquè no m'estàs veient. I conflictes a la feina també és perquè no m'estan veient. I després ve el no m'estan reconeixent, però si no em veuen, com no em poden reconèixer, no em poden valorar. Llavors, una mica aquest per mi és un punt de dolor en les relacions i l'altre punt de dolor per mi és els conflictes directament.
que no puguem mantenir una conversa o que no puguem parlar de coses que estem en desacord sense que no hi hagi conflicte i violència de pel mig. És a dir, perquè en desacord les persones estem, però que cada vegada hagi d'haver-hi algun tipus d'agressivitat, algun tipus de violència o algun tipus de tensió, penso que també és un punt de dolor dins de la relació. Penso que també és una cosa que dius, jo això no ho vull, o com ho podem resoldre, o com ho podem canviar. Penso que són dos punts de dolor importants, no? I llavors, si hi ha la voluntat de millora i d'investigar, doncs aquí aporto bastantes respostes de què pot estar passant. El llibre hi ha dues parts ben clares, molt diferenciades. Una primera part que explico precisament tot això que hem dit fins ara, les constel·lacions, la mediumnitat, vides passades. Poso una mica d'antecedents on fonamentaré el que vindrà a la segona part, i una segona part on ja recopilem, jo he dit les pedres, no? Aquí no podíem titular-ho les pedres, no sé si podíem, no sé si hagués quedat bé, a veure, com superar les pedres, sí, potser sí que s'hi pogut posar, però com superar els obstacles i els impediments que es posen en les relacions. I llavors, com al final ja us dic que vaig començar a escriure, i vaig dir, clar, per un any d'escriure vol dir que em vaig trobar moltes de pedres. Doncs llavors el que vaig fer va ser agrupar-les amb un sentit, no? Amb un sentit que ara us explico. Hi havia unes primeres raons que vaig trobar que jo diria que són molt, ho he dit així en el llibre, molt reconeixibles. És a dir, que qualsevol de nosaltres la llegeix i diria, ostres, ho entenc, ho he vist a casa, ho he vist a la família, ho he vist amb els amics, ho he viscut jo mateix, que m'és fàcil d'entendre que aquí aquest desordre el puc corregir amb una certa facilitat al donar-me en compte. I si no el puc corregir amb una certa facilitat, sí que puc saber que puc anar a buscar ajuda precisament per aquest punt, perquè veig que és una cosa que he confós els ordres. Explicaré detalls, perquè si no queda així molt ambigu. Uns segons impediments, jo li dic ja que són més complexes, aquest realment ja seria com una part més per professionals, potser, o per la persona que ha viscut aquests esdeveniments, i després un grup d'impediments que són realment indetectables, jo crec que pels comuns de les persones, perquè entren més en coses que estan més enllà del que és tangible. I realment ja cal un afinament, persones que treballin amb mediumnitat o amb temes energètics perquè et detectin i et diguin t'està passant això. Llavors això està afectant, segurament t'està afectant la relació i altres àrees, però serien com més professionals, no? Després hi ha un apartat que simplement és estar sol sense que hi hagi cap impediment i després un apartat últim de dir anem a posar una miqueta aspectes positius de com treballar una relació de parella perquè pugui sostenir-se millor. Però el gruix del llibre, diguéssim, està en aquests 3 primers apartats de la segona part. Llavors, us volia comentar una sèrie un cas, per exemple, per anar-hi entrant amb el tema. Per descomptat, quan vulgueu, si teniu alguna pregunta, em talleu, que jo vaig agafant aquí i us volia explicar del primer grup, dels més reconeixibles, un cas que crec que pot il·lustrar. He triat casos a l'atzar o temàtiques a l'atzar perquè, evidentment, no us puc transmetre tots els apartats del llibre, no? Per exemple, en aquest cas, ho llegiré en castellà, així però no he de fer la traducció simultánea. Laura y Luis vinieron a verme preocupados por las dificultades y por el grado de tensión constante que había entre ellos. Tenían la clara impresión de que se les iba de las manos y de que si no ponían remedio corrían el riesgo de que esta tensión acabara con el amor que sentían el uno por el otro. Al iniciar la constelación familiar, cada uno de sus representantes gira en direcciones diferentes para atender asuntos que llaman su atención. En el sistema de Luis, emerge alguien que no està siendo visto, un excluido. Tindríem exclòs una persona que el conjunt de les persones, en aquest cas, les que estan vives, però a vegades també les que han traspassat, han deixat de parlar d'ella, perquè és molt dolorós, perquè no ho valoraven, perquè no estaven enfadats amb ella. Llavors es converteix en un exclòs. I quan tenim un exclòs en el sistema, comença a haver-hi problemes. Es comencen a repercutir els problemes.
Mientras él no mire, está todo atascado. La tarea para él es verle, reconocer su existencia e incluirle como miembro del sistema, que és el que havíem dit. Y en el sistema de Laura emerge una expareja atrapada también en una escena dolorosa y sin poder soltarse de donde está. Ella no puede ni mirarle ni atenderle, pues tiene sus asuntos propios pendientes que mientras no sean resueltos no la dejarán libre para nada más. Per tant, tenim que els dos membres de la parella estan atenent assumptes previs, que tenen a veure ell amb algun exclòs del sistema, per tant, el sistema l'atrapa perquè demana d'algú perquè sani aquella anomalia, i ella, perquè també està amb una exparella que no ho ha pogut acabar de tancar, perquè sent que el vol ajudar. Què fa? Cap dels dos acaba d'estar plenament disponible per l'altre. I, per tant, doncs són temes a resoldre. Aquest seria un dels casos d'impediments reconeixibles perquè es pot arribar a veure. Després tenim, jo us he agafat aquí, un altre cas de... Per exemple, us volia explicar el cas de quan en una parella un dels progenitors ha traspassat o s'ha separat i s'ha allunyat i s'ha anat molt lluny, llavors com un dels fills pot ser agafat i elevat, entre cometes, a la posició de fer del progenitor. Anem a suposar una mare i un pare, el pare, per lo que sigui, traspassa amb accident, desapareix, se'n va a la guerra, sí? Queda el fill, un primer fill o un segon, no importa. En general el masculí, però podria ser femení, Jo poso simplement l'exemple. Que la mare d'alguna manera l'agafa com company emocional i com ara tu seràs el gran o ara tu faràs d'home de la casa. Això passava molt abans, seràs d'home de la casa. Llavors, aquesta persona queda atrapada amb un rol que no li toca. Això potser ho hem vist, ho hem sentit. Quan ho llegeixes és fàcil d'entendre, perquè ho reconeixes, dius, ho sé veure, puc veure, puc pensar en algú de la família, en algú dels avis, puc veure aquest desordre. Sí? Aquest fill no hauria d'estar ocupant aquest rol, perquè no el deixa disponible per crear la seva família ni el seu camí. Llavors, per aquest fill, una de les causes que podria haver de no poder estar consolidant una relació ja sèria, evidentment històries podrà tenir, però si vol consolidar una relació sèria, a Constel·lacions es diu molt clarament, has de deixar la família d'origen. I si estàs ocupant el lloc del pare, se't fa difícil. Llavors la persona que està entre els dos rols, servint a la mare com a parella, però és el fill, i volent crear la seva família, acaba no podent construir-la. Evidentment, si ho posem en el cas d'una dona, seria exactament el mateix, És a dir, es quedaria el mateix bloqueig. Aquest és un altre exemple dins dels impediments que podríem reconèixer. Un altre que també és molt típic, és que n'hi ha molts, però 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... No us llegiré tots, per això us ho dic. Jo em vaig posar 13, d'acord? Us comentaré, aquest és l'últim que us comento. Bé, dos, us comento dos d'aquest apartat. Un és el de mantenir lleialtat als pares o als ancestres. Això vol dir que d'una manera inconscient reproduïm rols i patrons. I això els portem a la nostra relació de parella i acaba sent un conflicte. Perquè d'alguna manera és com si quan hi ha un desacord estiguessis o l'altre està negociant amb el teu pare o la teva mare, no està negociant amb tu. Perquè tu parles per veu dels progenitors, perquè ho tens tan interioritzat que estàs reaccionant igual que hi ha una lleialtat aquí. Sí? O al revés, pot ser a l'altre costat quan no és en els dos. Les lleialtats són mútues i les parelles es fan de mirall. I una altra cosa també que podríem dir que és molt visible és quan un dels dos membres de la parella, podria ser mútuament, sent que els seus projectes d'ànima poden quedar tallats per estar dins de la relació. Que la relació no li dona espai per volar, per crear, per anar a buscar els seus somnis o per tirar endavant els seus projectes. Llavors,
Si la relació es converteix en una estructura que no dona espai d'aquesta expansió que l'ànima demana, això es converteix en un obstacle. Llavors, què pot fer que no estigui donant-se l'espai? Doncs potser que la persona que té aquest somni o aquest projecte no s'atreveix a expressar-lo, o que l'expressa i l'altre li diu sí, però no. Perquè és més important el que jo, la meva carrera professional, potser que la teva. O és més important les meves coses que les teves. Llavors, si no hi ha un acompanyament, doncs això es converteix en un obstacle. No? Caldria veure per què no es pot donar aquest acompanyament o per què la relació no pot donar espai a que tots dos sentin que es poden expandir. Llavors, clar, aquí s'ha d'haver-hi algun joc, alguna cosa s'ha de bellugar. Sí? Aquests serien com els més familiars. Reconeixibles voldria dir que són com més familiars. Després, en els que són més complexes, ja entraríem a les vivències individuals que han sigut dures. Per exemple, quan una persona porta memòries de trauma que ha viscut a la infantesa o a l'adolescència i d'alguna manera no els ha pogut acabar de treballar, molt possiblement aniran sortint cada 2 per 3 al mig de la relació. Aniran fent difícil que els dos membres de la parella es puguin relacionar. Aquí no podríem dir que hi ha culpables, no hi ha culpables, però hi ha temes a treballar, hi ha coses a fer. Llavors, realment, inclús podries fer falta l'ajuda professional molts cops quan parlem de traumes. Llavors, ja sigui per un membre de la parella o pels dos, o de la relació, perquè podria no ser parella, de la relació, fins que no es treballen els traumes, aquella relació li costarà de millorar. Perquè pot ser difícil que el company o la companya faci la tasca de terapeuta d'allò. De fet, no li tocaria massa, no seria el seu rol. No? Llavors, quan algú decideix no fer res amb les seves memòries traumàtiques, bueno, doncs a veure l'altre partner, no? Quina relació pot tenir amb aquesta motxilla tan pesada al mig del camí, no? A veure com es fa. I a partir d'aquí hi ha altres vivències. Quan es porta memòries d'abusos sexuals, violacions, que jo l'he posat a part dels traumes, o sigui, he agafat els traumes i a part li he posat tots els temes d'abusos i de violències i maltractaments. És un tema molt fort, també. Llavors, això, en la mida que no es pugui treballar o en la mida que no estiguis amb un partner que tingui una mirada i una capacitat de sostenir aquestes vivències que un pugui tenir, doncs es anirà convertint en un lloc de fricció, perquè serà molt fàcil que cada 2 per 3 allò estigui al mig. Llavors, simplement no és que no s'entenguin, no és que tinguin un caràcter afí, no és que no els agradi fer les mateixes coses o compartir espais, però hi ha temes grossos que necessiten, gairebé dirien, si la vida pogués ser lineal, no? És primer vés a resoldre-ho i després entra la relació. Això no passa, a vegades la linealitat aquesta de la ment no succeeix, però una mica seria l'ordre a seguir. I afegir-hi els temes de guerra. Quan hi ha hagut temes de guerra, evidentment els traumes de guerra també es posen pel mig. I a vegades es posen perquè, i aquí és on retornem a aquell apartat de la continuïtat de la consciència, perquè pot haver-hi atrapaments de consciència d'ancestres o de persones en el sistema, perquè el sistema ja no és només la família, és a dir, des de la perspectiva aquesta que treballem transgeneracional i de les constel·lacions familiars, al sistema pertanyen totes aquelles persones amb les que hi ha hagut un vincle d'amor o de violència, la qual cosa una guerra vincula els dos bàndols. I per tant, si hi ha hagut algú que s'ha vist forçar a afusellar, els dos bàndols passen al sistema. Molts cops allò, el trauma i la memòria d'aquests esdeveniments, no hi ha prou anys a la vida per resoldre-ho. I per tant, superar el trauma d'aquestes memòries a vegades agafa a diverses generacions. La generació que ho ha viscut té els datos del que ha passat. La generació que hereda la part traumàtica ja no té els datos, però té el pes. Quantes generacions enrere
podem estar arrastrant i portant informació que estigui afectant les nostres vides. Ja dic que en el llibre faig servir l'excusa de les relacions de parella, però podem anar més enllà d'això. Quantes generacions enrere? Quantes diríeu? 7? És possible. Es considera que 6, segur. 6 segur. I si les vivències han sigut col·lectives, tipus terratrèmols o genocidis i situacions d'aquesta magnitud que abarquen col·lectius molt grans, estic d'acord que 7, ja no sé si més, perquè hi ha un punt que es barreja, que hi ha informació que es queda atrapada en el territori. Llavors ja no saps com t'arriba a afectar. T'afecta per família o t'afecta perquè està gravat en el territori? No, clar, se van sumant. De fet, els esdeveniments traumàtics atrauen esdeveniments traumàtics, en la qual cosa anem allà reproduint. Llavors, tot això va agafant informació. També, ara no sé on te la tinc, però segur que està per aquí. Sí, està en un capítol o en un apartat, no? Perfecte, perquè així el menciono. Tot el que són secrets, tabús, coses que no se'n poden parlar o coses que es tendeix a no parlar i que per tant es converteixen en una mica tema tabú. Tot això interfereix moltíssim en les relacions. De fet, vull mencionar el suïcidi, no sé per què, però l'he de mencionar també, suïcidi com a causa de... És a dir, que s'hagi viscut un suïcidi en l'entorn pot de cop i volta estar interferint en les relacions. I totes aquelles situacions doloroses de les quals no es parla, el fet de no parlar-la les converteix en secret i el fet de que siguin secret genera lleialtats al secret. I què passa quan hi ha un secret? Què fem quan sabem que hi ha un secret? D'un secret no se'n parla. Per tant, el que fem és callar, clar. Però hi ha un moment que quan s'ha perdut quin és el secret, però s'ha après a callar, es calla. Es calla per tot. Aquest és el punt, que calles per tot. Llavors no expresses el que sents, no expresses el que necessites, es menteix. Perquè clar, si hi ha temes tabú, llavors es menteix. I com s'està en una relació on la mentida és el pa de cada dia? Un infern. Sospitant, es converteix en una situació bastant desagradable. I potser l'altra persona ha après a mentir, no perquè sigui un mentider de mena, sinó perquè ha crescut en un sistema on l'ocultació era el pa de cada dia. Llavors hi hauria d'anar a buscar l'origen, resoldre l'ocultació inicial, que com a ocultació possiblement ja estaria amb els desordres aquests que dèiem de la vida, perquè la vida pot sostenir-ho tot, també el més terrible ho pot sostenir, es pot verbalitzar. Llavors, quan es verbalitza, deixa de ser un secret, s'allibera i comencem a tenir aquest riu, no?, que torna una mica al seu curs natural, no?, on les coses es poden expressar amb naturalitat, on podem comentar-les, podem estar en desacord, però podem parlar-ho. Sí, per tant, aquí tenim els temes tabús també com una de les... Anava a dir llosa, més que pedra, no? Una llosa en les relacions. I després dels més indetectables, aquí ja entrem en una zona una mica més que posa la ment una mica m'ho crec o no m'ho crec, tot això, no? Tot i així, el primer punt d'aquest grup i d'aquest apartat sí que us el comparteixo perquè, bueno, si més no, estem molt familiaritzats amb aquest punt, que és la pèrdua de fragments d'ànima. Què significa això? Que en situacions molt traumàtiques, en vivències molt dures, per poder-ne sobreviure, explicat potser en un altre llenguatge, es produeix una mica una dissociació del ser. És a dir, m'estan fent alguna cosa molt fort del que jo no puc escapar, jo no puc escapar d'aquesta situació, l'única manera que puc escapar és una part de mi que surti d'aquí i no aggravi el dolor.
El que passa és que després aquesta part que ha sortit queda per aquí pul·lulant i l'hem perdut en el temps, en l'espai-temps. Llavors, quan anem a caminar un altre projecte, ens falta energia, ens falta alguna cosa. I és aquesta part una mica que hem de rescatar, no? És un fragment d'ànima, un fragment de consciència. I això és molt difícil que un mateix ho pugui detectar. Això és més aviat que vagis a algun tipus de terapeuta energètic i et digui per aquí tenim informació. Evidentment, si tens memòria de traumes, ja pots sospitar que alguna part de tu s'ha quedat pel camí. Si aquesta memòria de traumes és a la infantesa, gairebé segur que una part de tu s'ha quedat allà. I, per tant, és rescatable. És com si et deixessis un tros de la teva energia. També deixem trossos del nostre ser quan se'ns en van sers estimats. També una part de nosaltres diem, jo m'he mort amb aquesta persona. I realment necessitem recuperar aquesta part nostra per poder-la estar presents, no? Perquè si no, estem en relacions però no estem presents perquè no estem amb la nostra totalitat. Estem com 50% estic aquí i el 50% està por ahí. Clar, llavors és quan falta una mica aquesta presència, no? Aquesta estar en tot el ser. I fins aquí us deixaria, ja no us entraria en més tema i entraria en l'altre llibre, que és un dels apartats que també poso aquí està explicat breument, que és el capítol de la pèrdua d'infants, en l'embaràs, en el part o poc després, com una de les causes que fan que dues persones que estan juntes tendeixin a allunyar-se i a separar-se. I això ja ve directament una miqueta en el llibre, entrem en el bateig de llum. No sé si voleu fer alguna pregunta d'aquí, perquè esteu tots molt callats. Ho explico molt bé, us estic avorrint molt. Bueno, si m'estic avorrint no m'ho digueu. No m'ho digueu, m'ho dieu al final, que no quedi constància. Quan s'apagui la càmera. El tema dels batecs de llum, dels bebès de luz, és un tema que va cridar molt la meva atenció. Possiblement el fet de ser dona va fer que li posés molta més atenció de la que veia que es feia en les constel·lacions familiars, i vaig voler aprofundir perquè vam trobar no sé si dic unes pautes que ajudaven bastant a reconciliar-se amb la pèrdua d'una criatura. Hi ha dos moments molt forts a la pèrdua d'una criatura. El primer moment és quan es mor a la criatura, sigui un avortament, voluntari, involuntari, una mort gestacional. Aquesta és una primera mort, que la bufetada és brutal. Però hi ha un segon moment molt violent i és quan una persona, home o dona, es veu emputxat a haver de matar internament la relació amb aquest ser, que seria una segona mort. És una lluita. Socialment se segueix dient, no tant, però se segueix dient no preocupis que en pots tenir un altre. I gairebé s'emputxa a oblidar el que ha traspassat. I per tant és una segona mort, diguéssim, no? Que és molt dolorosa. La primera és molt dolorosa i la segona fa que el dolor sigui intemporal, s'allargui molt amb el temps, perquè no es dona peu, depèn de com ha passat la situació, a un procés de dol, inclús de vincle amb aquesta consciència, encara que no tingui cos. Llavors, a partir d'aquí va sorgir el llibre, no? Permeteu-me que faci les petites enquestes als que som? Amb els que som. Jo només vull demanar-vos que aixequeu la mà, però espereu, que us ho explico una mica llarg. És a dir, si algú de vosaltres ha perdut una criatura, qualsevol forma, avortament voluntari, involuntari, terapèutic, mort gestacional, mort fetal, perinatal, postnatal, neonatal, que se'n diu, totes. Vosaltres, la generació prèvia, per tant seria els pares, els avis i atenció, perquè m'estic també trobant els fills. Agafarem 4 generacions. Per tant, no estic demanant que personalment amb vosaltres em contesteu ningú personalment,
Però si agafem aquestes 4 generacions de les vostres línies familiars, sí que demanaria que aixequeu la mà si coneixeu alguna situació de pèrdua, en les 4 generacions. No, que hagi passat en una de les 4. En una de les 4. Sí? Estem amb el 99%. 99% dels casos. Evidentment, hi ha la possibilitat de que no ho sàpigues. És molt rar que en 4 generacions no hagi passat alguna vegada. Sí? Però bueno, anem a suposar que es donés el cas de que no ha passat. Però la resta, 99% dels casos. Jo el que m'he trobat quan he fet aquestes preguntes és que gairebé tothom m'aixecava la mà, perquè és molt rar que no sigui així. És que si jo preguntés més de 2... Sí. N'hi ha que no se sap i n'hi ha que se sap que ha sigut una tragèdia. I se sap que ha passat alguna cosa molt gros. Sí? M'estranyava, perquè em feies... És que la meva teoria personal, no? Que això no es podria convertir en estadística, és que el 100% de les famílies ha passat. Si agafo 3 generacions, si ho amplio a 4 ja m'estranyaria que no fos així. Però, bueno, li otorgo la possibilitat, per què no? Però igualment estem parlant de més d'un 90%. Sí? I això és el que ho fa com... És un tema. És un tema. I ara us vull donar simplement una dada perquè ens fem a la idea. Jo avui he buscat la dada actualitzada, perquè el llibre vaig buscar... La informació que vaig trobar va ser del període 2010-2014. Entre el 2010 i el 2014, atenció, només us parlo de xifres d'avortaments, no us parlo de morts fetals, neonatals, perinatals, només avortaments, va haver-hi 56 milions. Entre el 2010, no, perdó, 56 milions cada any, entre el 2010 i el 2014. La xifra que he trobat avui és de 73 milions. Avortaments. Estan tots, a nivell mundial, sí? Dades del 2021 de la OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, sí? 73 milions d'avortaments. Dada de les Nacions Unides del 2020, 2 milions a l'any de morts gestacionals. Gestacionals, en aquest cas, 2 milions. Si sumem, són 75 milions de criatures mortes a l'any. No sabem què significa això. És a dir, ens és difícil manegar la xifra de 75 milions de no nats, sigui per avortament, sigui per mort gestacional. Però us faig la comparativa. A la Primera Guerra Mundial, que va durar 4 anys, en aquests 4 anys van morir 40 milions de persones. Jo us estic parlant de 75 milions a l'any. La Guerra Mundial us parlo de 4 anys. I a la Segona Guerra Mundial es calcula que van morir unes 60 milions de persones. Va durar 6 anys, la Segona Guerra Mundial. I jo us torno a dir, la xifra de morts, d'avortaments i de morts gestacionals suma aproximadament 75 milions a l'any. Les xifres són... Sí? Quants milions de persones té Espanya? 50? 40 i pico deu estar? Sí? Estem parlant de que cada any mora més gent de tota la població que hi ha a Espanya. Això sí que ens serveix. Comparar-ho sí que ens dona una mida. Sí? Per tant, és molt probable que el 100% de les famílies... És que és una cosa que està passant molt. Llavors, jo em vaig trobar que per donar-hi solidesa el llibre havia de recopilar totes les situacions, o si més no, el gruix màxim de situacions que es poden donar, perquè englobo les interrupcions d'embaràs voluntàries, les involuntàries, les morts... Per tant, hi ha moltes situacions, qui arriba solter, qui arriba en parella, qui està recolzat per la parella, qui no ho està... Sí? Llavors, estan agrupades està una mica discriminat tots els diferents casos, després veure totes les conseqüències que es poden derivar d'aquestes pèrdues, les conseqüències que es deriven a nivell emocional, a nivell de salut, a nivell físic, a nivell psicològic, a nivell energètic,
que no estan contemplades perquè no se'n parla, i per tant, l'última part del llibre és què podem fer per reparar això. Insisteixo que el punt més fort que fa que la vivència d'aquests fets es converteixi en un bloqueig vital vol dir en tot, és no hi ha la primera mort que hem parlat abans, sinó la segona. És a dir, què podem fer perquè no es converteixi en un bloqueig vital? Prendre consciència de que existeix una consciència que no ha pogut sostenir la vida en un cos. Sigui la causa que sigui, jo no entro a jutjar-la. Jo me'n vaig al que passa després. Llavors, des del moment que veiem que hi ha una consciència, la podem veure i podem establir una relació amb ella. I aquesta relació i aquesta manera de relacionar-los i d'anar sentint aquesta consciència, depenent dels aconteixements, serà d'una manera o d'una altra, i es pot allargar en el temps uns quants anys, fins a arribar a establir un vincle sa, diguéssim, que no es converteixi en un obstacle per la vida, ni la pròpia ni la del ser que ha marxat a l'altra banda. I de fet, això és el que recopila el llibre. Aquest, A la mar sin impedimentos, és un llibre potser un xic més complex, per persones que ja han entrat en el creixement personal. Aquest, en principi, el vaig pensar per tothom. Aquest qualsevol persona l'hauria de poder llegir i, sobretot, arribant a la part final, explico els passos de la reconciliació amb el ser que va traspassar, sigui quina sigui la manera. Sigui propi, sigui dels progenitors, sigui... Si és dels progenitors, és un germà o una germana. Si és dels avis, és un tiet o tieta. I si és d'un fill o una filla, sou els avis. Som els avis. Avis o àvies. Sí? Per tant, tens moltes maneres de poder fer-ne una sanació. Què passa? Que les persones, és a dir, els assumptes no resolts de la família o del nostre sistema, qui els va heredant? Doncs igual que les herències, o sigui, el que queda viu. Sí? Llavors, el que queda viu és l'hereu, l'hereu o l'hereva. A qui li toca la feina? Al viu, sí? El viu que molts cops hi haurà una atracció, una similitud, una proximitat, un vincle o simplement et toca. Sí? Llavors, també a vegades és el més despert o el que més ganes té de fer la feina que els d'abans no han fet, doncs potser perquè no n'han sapigut, perquè ningú els ha explicat o perquè es creien que no dient-ne res no passava res, però això va traspassant. I la meva sorpresa en aquest llibre, perquè jo pensava, bueno, qui més qui menys, o potser haurà tingut una situació que ha perdut una criatura. La meva sorpresa, perquè jo vaig fer una donació de bebès de luz i de batecs de llum, i jo vaig demanar a les persones que m'escriguessin, sisplau, i em diguessin les raons per les que voldrien rebre el llibre. Llavors, evidentment, hi ha persones que són professionals i per tasca professional es dediquen a ajudar altres persones i volien aprofundir per tenir més coneixements de com ajudar-los. Això n'hi ha uns quants. N'hi ha uns quants des de moltes perspectives, perquè n'hi ha terapeutes, constel·ladors, però hi ha persones que es dediquen a treballar amb la gent gran. I quan escolten històries de vida de la gent gran, es troben moltes vegades amb històries de vida de persones que durant 30 o 40 anys van tenir una pèrdua i mai l'han pogut explicar ni fer el don. No, perquè en principi és quin dia el metge diu que ja estàs disponible. Jo ho he sentit, això. A veure, ja el metge diu que ja podem. Llavors, l'altra sorpresa va ser quan hi havia que em deia que havia tingut 4 avortaments, 7 avortaments. Clar, llavors vaig començar a dir, calla, el llibre és important que estigui disponible, perquè no tothom pot anar a un terapeuta, no tothom pot explicar-ho. En canvi, el llibre tindrà més facilitat d'arribar a racons i permetre una sanació a qui potser no vol explicar-ho o no vol anar o no pot anar. Llavors vaig pensar que estarà molt interessant a posar-ho així. Després hi ha el tema dels bessons, és a dir, de les persones que han perdut el bessó, però ja et dic, quan vaig
quan vaig veure... I clar, les parelles que han perdut la criatura en estat avançat de gestació és un altre capítol que necessita el seu acompanyament, no? I que des de constel·lacions i des d'altres tècniques es pot fer molt bé, perquè el sofriment no el pots... O sigui, el dolor no el pots treure, però el sofriment el pots transformar. El sofriment es pot transformar en un dolor més portable quan els ajudes a mantenir la consciència de que aquell ser existeix i per sort avui en dia ja van canviant, els cementiris ja tenen l'espai de neonats, etc. Es comença a fer tot un treball més d'ànima amb tot el que són els traspassos. Sí, exacte, el reconeixement. Sí, i el registre. Abans per registrar una criatura havia de sobreviure les primeres 24 hores i, a més, deien que fos una criatura que fos humana. No sé com ho deien, però deien una cosa així. Això vol dir que les dones que parien i la criatura es moria, no existia. Institucionalment no existia aquella criatura. És gros. Però mica en mica es va canviant i això ja es va canviant. Es va canviant a nivell institucional, però el bo és que també ho canviem a nivell de consciència de què podem fer en els casos que sapiguem que ha passat això. I a les últimes coses que me deien també hi ha mares per les filles de 15 anys. És a dir, mares que em demanaven el llibre perquè la seva filla de 15 anys havia patit un avortament i, per tant, què podíem fer per ajudar-la. És a dir, ja vaig començar a veure que no només per les generacions que ens precedien, sinó perquè ja les generacions actuals s'estan ocupant dels fills i les filles, no? De com ajudar-los des d'una perspectiva espiritual, si li volem dir, que no és només una pèrdua i ja està. I nois, fins aquí el que us volia explicar o el que jo us volia transmetre. A partir d'aquí, preguntes, comentaris, us deixo fullejar els llibres. Algú de vosaltres em penso que el té. Sí? Algú el té, però potser algú no. No sé si vols fullejar-lo, vols toquetejar-lo. Cada capítol podries pensar que és un llibre, un minillibre. És a dir, tu pots llegir per capítols, llegir-te un capítol, l'aparco. Llegeixo altres coses, novel·la, el que sigui. Un altre dia el tornes a agafar i llegeixes un altre capítol. Cada capítol és en si mateix, està com tancat. El llibre està amb un índex molt detallat l'índex els capítols estan molt ben delimitats, la lectura s'ha cuidat molt que sigui còmoda, airosa, respirs, amb preguntes, amb reflexions, amb un resum al final de cada capítol, perquè puguis anar després a mirar només el resum. Llavors, està molt treballada la part de facilitar al lector o la lectora la lectura. Té un nom, ara no em ve la paraula. Legibilitat. No sé, crec que té una altra paraula, però la legibilitat, que la vista no es cansi, perquè el contingut de per si ja té tela. Llavors, la part de disseny està cuidada perquè no sigui pesada la lectura, perquè llegeixis i la vista no se't cansi, diguéssim, no? Sí, això en aquest sentit està molt treballat i amb quadres i amb resums i, veus? Hi ha un apartat que al final de cada capítol hi ha un checklist, un resum, unes reflexions, no? Com per acompanyar. Un llibre potser una mica més de treball, no és una novel·la, no és una novel·la. No és una novel·la, és un llibre de treball de... Sí, de fet, sí. Jo faig una recomanació de lectura i és el primer bloc, jo et dic, el pot llegir tothom. El segon bloc és molt dens perquè són els traumes i les vivències dures de la vida i allà recomano llegir només el capítol que et ressoni. Com si et saltes tot el segon bloc.
I el tens com de consulta de dir que has passat de l'apartat. Llegeix-te només aquell apartat. La resta, salta-t'ho, perquè és pesat. Després la tercera part ja és més liviana. Aquella ja, depèn de com, igual penses, és ciència-ficció. No ho és, però pot venir-te com molt de nou, no? De dir, què està explicant aquí? Ens ho hem trobat, no? Ens hem trobat. I llavors la quarta i la cinquena part també són molt lleugeres de llegir, molt fàcil, molt engrescadores, no? Perquè s'aporten mirada positiva de les relacions. I això és. I fins aquí, oberta a qualsevol tipus de pregunta, comentari. Bé, a mi el que m'agradaria preguntar-te és que m'ha cridat molt l'atenció la diferència en els dos títols, el del català i el castellà, perquè a mi em ressona molt diferent Bebès de Luz. Els dos m'encanten com a títols, però bueno, és una sensació simplement. I Batecs de llum em transporta una altra cosa, no? Llavors, bueno, això, he pensat que potser havia estat una decisió editorial, però m'agradaria saber. Les notes dels llibres, les idees, jo crec que les tinc tant en castellà com en català, les tinc tot barrejat. I la meva primera decisió va ser escriure en castellà perquè hi ha gent que em segueix que és de Colòmbia, de Perú, de Xile, d'Argentina. Llavors, l'esforç d'escriure en els dos idiomes és molt gran. Però sí que és cert que la Bebès de Luz em va quedar com l'espineta del vull en català. El vull en català. I llavors, quan pensava el títol Bebès de llum en català, bebès és una paraula que en català a mi no em funciona, exacte. Existeix, i és correcte. Seria més nadons de llum. Però batecs, la paraula batec, és que a mi m'encanta la paraula batec. El bum-bum, bum. M'agrada molt. Llavors vaig dir, mira, saps què? Jo no segueixo cap norma, no hi ha cap editorial que em promocioni, puc fer el que vulgui? Doncs vaig fer el que vulgui. I vaig dir, batecs de llum perquè m'agrada més i ja està, i va ser la decisió. Llavors, sí que potser no és molt... No sé si és comercial o no m'ha preocupat, no sé si es fa així o no m'ha preocupat, perquè com no tinc a ningú que em faci d'espònsor o que em promocioni, tot ha anat a càrrec meu, doncs com tot va a càrrec meu, la decisió també. La decisió també. I ho vaig fer així, simplement. No vaig decidir prèviament que estaria en català. En castellà jo creia que sí que estava bé que es digués bebès. En castellà sí que em sonava més coherent, que fes referència al contingut. I en català, doncs mira, em vaig fer la gosadia de traduir-ho diferent. La il·lustració la vaig fer jo també. Sí. No sé, la il·lustració i la maquetació. En el segon llibre vaig voler fer tot el procés. Em feia il·lusió passar per tota l'experiència de totes les, menys la correcció gramatical i ortogramatical, la part de... i la traducció tampoc, evidentment, la vaig fer amb una traductora oficial, diguéssim, no? Per assegurar-me que estigués tot bé. Perquè sí que realment volia que si en algun moment el llibre un l'agafa també per aprendre i avançar en el català, estigués correcte. Llavors, sí, vaig invertir en una traductora, no sé si es diu col·legiada o oficial, diguéssim, sí, del Col·legi de Traductors, entenc. I sí, i aquí està l'origen. I a la Mar sin impedimentos sí que vam buscar una imatge que no quedés clar si era un home o una dona. Sí, va estar expressament buscada una imatge que no remetés a una idea clàssica i romàntica de relació. I també ens vam proposar aquesta i em va semblar bé de seguida. Una mica més enllà, no? Més des de l'essència. Coses que decideixes i van així. I ja està. I ja està. No sé si... Dani, per tu que és com una mica nou tot això? Vinga, va. Vinga. Muy bien. Aguantar esto y luego...
Pues mira, referente al primer libro, Amar sin impedimentos, veo que nos has explicado muy bien el reconocer lo que son esas piedras o esos conflictos, esos puntos que, lógicamente, pues como hemos descubierto, van mucho más allá de lo que quizás inicialmente podemos imaginar, ¿no? Ahora bien, ¿qué herramientas o cuáles serían entonces las soluciones, llamémoslo así, para entonces sanar o cerrar ese círculo de eso que descubrimos o esas piedras que descubrimos, ¿no? ¿Cuáles serían quizás esos procedimientos? Te cuento. Te cuento, porque hay diferentes apartados y entonces yo creo que depende del apartado haríamos de una manera o de otra. En la primera parte del libro, ¿te acuerdas que he comentado que había unos órdenes que estaban más alineados con la vida y otros que no? Esto está muy detallado en la primera parte. Y entonces cuando entramos en cada una de las piedras y vemos cuál es el desorden que no está alineado, el movimiento es corregirlo. Es decir, es ir a ese orden que nos hemos saltado. Por ejemplo, hemos hablado del no ver, de la exclusión. Pues en este caso sería el mirar, ver, reconocer. ¿No? Entonces sería invertir el desorden, es decir, hacer la corrección interna con atención e intención para ir hacia el orden que está alineado con la vida y básicamente son tres, que es todo el mundo tiene derecho a pertenecer, por tanto, cuando hay excluidos o marginados, ir a la conciencia de que ningún humano se puede arrogar el derecho de expulsar a otro humano. ¿Sí? Porque es estar por encima y es en base a qué, ¿no? En base a qué tú puedes expulsar a otro y otro no merece pertenecer. Esta sería una corrección. Otra corrección sería la de jerarquía, por ejemplo, cuando he comentado lo de que el hijo puede ser tomado para ocupar el lugar de pareja, entrar en la conciencia de que ese lugar lo ocupa el padre, esté vivo o haya traspasado. No es mi lugar. Mi lugar es solo ser el hijo. Entonces, si alguien toma la conciencia de me voy a comportar como un hijo y no como la pareja de mamá, podrá corregirlo. Si tenemos la idea, por ejemplo, de que para poder construir tu relación tienes que dejar la familia de origen, si está teniendo algún progenitor que es muy invasivo, que te llama cada día, que entra en tu casa, vas a tenerle que pedir por favor o vas a tener que marcar los límites más fuertemente cuando tú estés en tu nuevo hogar con una nueva relación queriendo formalizar tu camino. Entonces es, mamá, papá, aquí no podéis entrar cuando queráis, porque esto ya es mi nueva familia. Entonces, este sería como ir a los órdenes, ¿no? Corregir la jerarquía, la pertenencia, las compensaciones, los equilibrios de dar y recibir, todo esto cuidarlo, ¿no? Está explicado, ¿eh? En la primera parte está muy detallada esta información para que cuando entramos a la parte de los impedimentos vayamos punto por punto viendo cuál es la corrección. Este sería en los impedimentos que no son familiares. Luego entramos en los impedimentos que eran más complejos, cuando hay traumas. Y cuando hay traumas, yo te diría primero reconocerlo, ¿vale? Que la lectura te puede facilitar el reconocimiento de tus memorias traumáticas de la infancia, de la adolescencia o de cualquier otro momento que haya memorias traumáticas. Luego, a partir de ese reconocimiento, ¿tú te ves capaz de transitarlo por ti mismo, con lecturas, o vas a necesitar la ayuda de un profesional? No, lo más probable... Se da una cuenta, vale, lo reconoce, pero no es capaz de autocorregirse. No. O por eso poder llegar a alguien y decir, mira, he reconocido esto, ahora ayúdame en este proceso. Es ahí. Esto es un poco como el coche. No sabes hacerlo todo en el coche. O sea, lo llevas al mecánico. ¿Sí? Puedes reconocer hay algo que suena mal, hay algo que no funciona bien. Hasta ahí lo reconoces, a veces ni siquiera te das cuenta, por tanto no lo llevas porque no te das cuenta, pero sí que hay un momento que dices, es evidente que no funciona, tengo que
llevar a corregirlo, ¿no? Entonces, salvando las distancias, con la comparación, pero sí que si hay una memoria traumática, es muy difícil que por uno mismo la pueda transitar. Y raro es quien no lleva un trauma. O sea, hay traumas de magnitud o hay repetición de traumas. Entonces, la necesidad de acompañamiento, yo creo que uno también se la tiene que reconocer, de que escapa a tu... No hemos nacido todos médicos, psicólogos y mecánicos, o sea, cada uno tiene su especialidad. Entonces, las memorias traumáticas, y precisamente porque eres tú el que estás en medio de la ola, es más fácil que necesites la ayuda de un profesional. Y la última parte, que son los impedimentos más indetectables, porque salen del común, ¿no? Porque hasta un trauma es reconocible. Lo he puesto como complejo, pero es reconocible. Pero luego llegamos a aspectos que todavía son más intangibles. Entonces ahí ya especialistas con técnicas energéticas o técnicas sutiles. Entonces ahí cada cosa un poquito su especialista, ¿no? Pero desde luego si no te das cuenta, poco podrás actuar, ¿no? Entonces, casi como un poquito primero aprendemos a conducir, ¿no? Y nos sacamos el carnet y luego ya pasan las cosas con el coche, ¿no? Un poquito, pues primero, primeras aproximaciones a qué cosas pueden estar pasando que no me imaginaría y que no es el otro ni soy yo, y a partir de ahí, ¿qué especialista me puede acompañar en este viaje? Y esta sería un poquito. Hay cosas que yo sí que puedo dar pautas y hay otras que invito a buscar el profesional adecuado, que no creo yo que es con la lectura de un libro, ni con este, ni siquiera con los libros especializados en trauma, puedas hacer la tarea por ti mismo, depende de qué traumas. ¿Sí? Gracias por la pregunta. El libro de Bebés de Luz, ¿ese tiene una estructura similar al primer libro de Amas sin Impedimentos? ¿O me parece que no nos has explicado un poco la estructura del libro? No l'he explicado. El Bebès Batecs de llum. Batecs de llum té una estructura similar, però és molt més simple. No, aquest llibre és complex. Batecs de llum és molt més simple. Té una primera part que sí que és comuna, perquè l'he de fer introductòria, que és el que li indic les comprensions essencials, que torno a parlar de la continuïtat de la consciència, de tot allò que és intangible, també parlo de vida i mort, no? Els nivells de consciència quan es traspassa, perquè això afecta el fet de que les ànimes puguin quedar o no més temps en el plano terrenal o elevar la seva freqüència. Llavors em parlo una mica d'això, no? Dels nivells de consciències, del viatge de les ànimes. Parlo de l'herència ancestral i de les vides passades i la comunicació amb el món espiritual, i llavors ja entro a què passa amb l'experiència en el cos, és a dir, quan una ànima entra al cos, explico des de la meva perspectiva i amb la meva experiència quan entra l'ànima al cos, i començo a parlar-ne ja de les diferents vivències parlo de la maternitat i de la paternitat de llum, que ja començo a mencionar aquí, ja començo a aproximar el fet de que podem ser mares i pares, de fet, que podem no, que som mares i pares també de tots aquells que no neixen o de que traspassen aviat. És a dir, una dona quan ha quedat embarassada ja és mare. Des de la meva perspectiva i des de tots els que treballem això, ja s'és mare. Així sigui un dia, com siguin 9 mesos, com siguin 30 anys. Ja s'és mare, ja no és el mateix. El teu cos ja ha concebut. Per tant, ja estàs. I per tant, l'home és pare. Perquè a vegades ens oblidem. Llavors explico una mica el viatge dels bebès de llum, com l'ànima passa al món espiritual, parlo de totes les conseqüències que es poden sentir homes i dones quan no hi ha el que jo en dic la integració espiritual, és a dir, la reconciliació amb aquesta ànima que ha traspassat. Reconciliació o simplement generació del vincle conscient. Sí? Totes les conseqüències
en la matèria, en la salut, en les relacions, perquè per això es pot convertir en una pedra. Per això està mencionat aquí, no? I en la quarta part sí que parlo ja de la sanació, de quins són els passos si hi ha hagut una pèrdua, que diguem-ne que són fàcils i simples d'entendre, són molt fàcils i molt simples d'entendre. No és tan fàcil el caminar-ho, en el sentit de que ens pot agafar anys fer els moviments. Llegir-los, en mitja hora els tens llegit. Fer-ho, potser ens porta anys. Per tant, faig una mica... La primera part és les bases, no? De les premisses amb les que treballem. Després ja parlo més del viatge de les ànimes, entrem en les conseqüències i l'última part és la sanació. Sí, no he parat tanta atenció, però sí que és una mica els quatre capítols, no? I sí que a la introducció parlo de la crida d'allò inacabat, perquè jo m'he trobat més amb dones, també homes, però molt més amb dones, que fa 40 anys van perdre la criatura i igualment no se'n van poder ocupar o no n'eren conscients que es podia fer un treball, van haver de tirar els altres fills endavant, o la casa, o el que sigui, la situació que sigui. Després, amb els anys, s'han separat, o s'ha mort el marit, o ha passat el que sigui, els fills ja s'han casat i s'han anat, i és el temps per elles. I llavors comencen a treballar, comencen a fer treball de creixement personal, i de cop i volta topen amb aquesta vivència que van tenir i decideixen que volen fer alguna cosa perquè sempre han sentit que havia alguna cosa inacabada. Llavors, una mica és com arrenco, no? La crida d'allò inacabat. Quanta energia o quanta part de nosaltres queda atrapada en aquelles situacions que no hem sapigut resoldre o els hi falta una conversa, els hi falta una volta, els hi falta un moviment, no sabem fer-lo o no sentim que sigui el moment o ens falta alguna cosa i de cop i volta arriba un moment que dius, ara. I jo m'he trobat persones de 60-70 anys, dones, que volen treballar una pèrdua que van tenir quan eren joves. Qualsevol format, fos voluntari, fos involuntari, fos qualsevol format, m'he trobat. I la veritat és, dius, doncs que bé, no? Hi ha vida per treballar-ho i està maco que encara senten el vincle amb el fill. I està maco tornar a agafar aquella sensació i donar-hi una volta més, una esperança d'una resolució diferent de la que vam fer. Així que, gràcies. M'agrada que us atreviu. No sé molt bé si sabré exposar el que et vull preguntar, però ho intento. Val? Té més a veure no tant amb el primer llibre, sinó amb el que has explicat, més amb el tema de les constel·lacions, no? Perquè és una que alguna vegada ho he pensat i crec que intento entendre-ho, i hi ha moments que em sembla que sí, però hi ha moments que em resulta com una mica més complicat. I tu has dit alguna cosa que he pensat, doncs mira, potser per aquí, no? Quan en una generació posem que són 3 germans, 2 germans, 3 germans, que d'alguna manera hereden el que sigui que ve d'altres generacions. Jo tinc la sensació, però potser és per la meva experiència, potser no és extensible a tots els casos, que sempre hi ha una persona que és com més depositària, diguéssim, d'aquella història passada, no? I m'agradaria saber si tens alguna explicació a això, no? Perquè en una generació on són 2 germans, 3 germans, 4 germans, sembla que n'hi hagi un que és el que ha de resoldre el passat de la família. Bueno, no sé si... S'ha entès molt bé la pregunta. S'ha entès molt bé la pregunta.
El que no tinc tan clar és si tinc la resposta. Jo et diria que la càrrega ancestral, depenent del que sigui, pot ser que vagi en un dels descendents prioritàriament. Molts cops es reparteix. Molts cops cada un dels germans o germanes porta una part de la càrrega. Altra cosa és que n'hi hagi algun que no faci res. I aquí jo et diria que és fàcil que potser la part que li tocava segueixi el seu viatge a les generacions següents. Encara que tu puguis pensar de se'n lliura i se'n va de rosetes. No és segur que se'n lliuri. Això per començar. Després, si hi ha algú que ho agafa prioritari, tenim aquí dos dubtes. Primera, no tenim la informació de què s'ha pactat abans d'encarnar. No la tenim. Llavors, no sabem si, per exemple, si fossis tu, si tu vas decidir o vas pactar que tu faries voluntària per treballar allò que els anteriors no havien pogut resoldre. Seria una possibilitat. L'altra possibilitat és que no t'oferissis voluntària, però el teu ser o amb els teus guies decidis de és una bona ocasió d'aprendre una mica més i decidissis fer la feina. I l'altra banda, a part de que poguessis decidir o no això, o de les dues versions, és que per la raó que sigui tu tinguis l'interès potser les eines per fer-ho. I llavors, és com l'aigua del riu. L'aigua del riu, quan baixa molta aigua, busca el camí. Busca el camí. Llavors, les emocions són les coses que els ancestres no hagin resolt. Pot ser que trobin un camí de solució o intueixin que hi ha un camí o una possibilitat de solució a través teu. Llavors, carregues més. I a vegades el riu baixa molt ple, s'emporta tot per davant, i a vegades el riu baixa molt ple i es queda ple de troncs i de coses, i llavors hi ha un desbordament, perquè està obstaculitzat de que no s'ha netejat o no s'ha atès. No? Podem fer teories. Certament no et puc donar resposta. Jo, mira, en aquest llibre, aquí, també hi ha un apartat que parlo de la col·laboració transgeneracional. Potser no ho dic així exactament, ara li he posat aquesta paraula però no me'n recordo com ho vaig explicar. Però sí una mica de dir, la generació, en el cas meu dels meus pares, van ser fills de la postguerra. A la guerra sabem, perquè la nostra àvia ens ho va explicar, que havien passat molta gana, moltes penúries i moltes dificultats i havien perdut, evidentment, coses. No? Els pares neixen a la postguerra i a l'enfocament i pel moment en aquella època, els valors que estaven en la societat era el valor de l'esforç, del sacrifici, del tirar endavant i del lluitar. Llavors ens hem trobat unes generacions bastant reparadores. O si més no, en la bombolla que jo em bellugo, moltes persones estan, potser perquè jo m'hi dedico, no? Però moltes persones se senten una mica l'ovella negra de la família perquè està transgredint el fet de que allò que no es tocava ara sí es toca. I allò que no es parlava ara sí que ho parlo. I allò que no es mirava ara sí que ho miro. I allò que no es va resoldre ara sí que ho vull resoldre. Però són transgressors amb el sentit de sanar. Llavors transgredeixen el silenci i el fet de no tocar per sí tocar-ho. No? Llavors, no sé, potser no et dic que no hi haguessin traumes en l'època dels nostres progenitors, però no s'hi van enfocar en el trauma, es van enfocar en la supervivència econòmica i material. I llavors, si agafes i ajuntes simplement les dues generacions, dius, home, entre uns i uns altres hem fet un bon equip, perquè uns s'han especialitzat en una cosa i els altres s'han especialitzat en l'altra. Llavors, en lloc de fer tots tot, doncs mira, uns han fet una part i uns altres fem l'altra. No ho sé, m'ho he mirat així, potser per descarregar-me una mica, però m'ho he mirat així més com un compartir sanació d'humanitat entre tots. Cada generació fent el que ha pogut per les eines que tenia,
pels temps que tenia i pels valors que hi havia en aquell moment en les persones que els envoltaven i socials. Bona pregunta, Espera, que això es posa... Ai. Aviam, clar, jo el que voldria entendre és si quan tu estàs sanant allò que et pertoca, que estàs rebent d'altres generacions, si tu ho estàs vivint com si tu fossis l'exclòs de la família, l'ovella negra, no et converteixes al transgredir tot això que estaves dient ara, et converteixes un altre cop en l'exclòs per les generacions que venen després, perquè a la família ho has estat, no? Des de la perspectiva que preguntes, és probable que sí. Però anem a matisar-ho. És a dir, hi ha dues mirades a la pregunta que fas. La mirada de què passa amb tu i la mirada de què passa amb els altres, amb el sistema. Llavors, tu estàs treballant per la inclusió, sí? El que de tu vingui cap a baix està sanat d'alguna manera, perquè tu estàs tenint una mirada d'inclusió cap a tots. Si els altres llavors t'exclouen perquè tu estàs fent aquesta feina, qui li queda com a feina sanar el fet d'estar excloent? Clar, ells com a ànima, perquè això ens ho emportem com a ànima, i possiblement els seus descendents. Com els seus, sí. Com a unitat familiar, perquè clar, aquí és com si hi hagués una càmera que ens va observant des de dalt, no? I la càmera que ens observa des de dalt, nosaltres som cèl·lules, no som cossos complets, som cèl·lules. I la unitat de treball és la humanitat sencera, però si no volem agafar la humanitat sencera, que potser se'ns fa gran, anem a agafar el sistema familiar. I aquella unitat familiar encara no entès com a unitat familiar que no pot excloure. Per tant, allà aniran passant cosetes que emputxaran els diferents membres d'una manera o altra a que han de veure que no poden excloure d'aquesta manera tan agosarada. No? Per tant, seguiran quedant deures en el sistema, això sí. El que és possible és que no siguin els teus descendents, sinó els descendents dels que exclouen. Hi ha moltes coses. El creixement personal el que té és que quan obres la porta i entres et quedes allà, com si fos Disney World. Ja hem entrat. Amb la part d'atraccions que puges a totes. Vas donant la volta, no? I passes diversos dies ja. T'hi quedes un temps, I, bueno, però està interessant també fer la feina. El que sí és cert és que no pots carregar la feina dels teus iguals. Sí. Tu m'has preguntat per germans, sí? Germans és la mateixa generació. La mateixa generació serien els teus iguals. En constel·lació serien descendents, els que ens precedeixen i els iguals. Llavors, no pots carregar la feina dels iguals. No et pots fer responsable d'alguna manera del que fa el germà. Quan agafes la responsabilitat d'un igual, també et quedes amb les conseqüències. Llavors has de ser conscient del preu que pagues. I això pot ser gros, perquè d'alguna manera l'altra persona, si de manera conscient o inconscient et traspassa la seva motxilla i tu de manera conscient o inconscient te la quedes, aquella motxilla té gravat el nom i cognom de qui ha de fer la feina. I per tant, quan s'entreguen els deures, el de dalt diu copiado, no serveix, suspès els dos. Una mica així, en la qual cosa pagaràs un preu d'una cosa que possiblement no et tocava i a l'altre, a més, li queda la feina per fer. O sigui, perquè tu podries dir, estic disposat a pagar-ne el preu si l'altre s'allibera. Possiblement no s'allibera.
En la qual cosa el problema es multiplica. Altra cosa és que siguis acompanyant de la responsabilitat de l'altre. És a dir, tu pots estar acompanyant el viatge de l'altre, però no fer la feina de l'altre. Aquest és el matís, no? El punt. Aquí entraríem en rol de víctima salvador? Sí, però sí. En constel·lacions treballem molt el que es diu l'amor cec. És a dir, cec. Hi ha una part inconscient que per amor estem disposats a entregar la nostra vida per ajudar un altre. Sol donar desordre, sol donar moviments estranys i que no acaben de ser reparadors i que no acaben de ser sants. S'ha d'investigar cas per cas, no podem generalitzar tant, però sí et diria que no. I malgrat això, el sistema, quan té membres que s'escaquegen d'assumir les seves responsabilitats, va buscant un membre que es faci responsable. És a dir, que sí que nosaltres podem estar compensant inconscientment el que els nostres progenitors o avis no s'han fet responsables. Perquè aquesta càmera com que va buscant l'equilibri de les coses, no és tant un vigilant, però és com una compensació natural, veu que en un sistema, en aquest sistema han pres i han agafat d'altres. Doncs algú d'aquests haurà de retornar. Clar, algú d'aquests és del capmàs, saps? No cal que sigui aquesta generació o l'altra, és del capmàs, no? Del mateix sistema. En la qual cosa, a vegades un es veu arrastrat a dinàmiques que no entén i és perquè n'està pagant les conseqüències del que els anteriors no s'han fet responsables. Però en general, dels anteriors. Ara hauria de fer molta memòria perquè sigui dels iguals. Sí? Més línies verticals que horitzontals. Ho hauria de fer memòria, Però les verticals te les dic segures, les horitzontals diria que no. Diria que no va per horitzontal, sí per vertical. A vegades és un el que carrega perquè a vegades el més despert és el que vol fer més feina o el que es veu precisament o està més sensible per notar els bloquejos i a cada bloqueig fer feina. I a cada bloqueig fer feina. Jo puc aixecar la mà, que sóc un cento. Tinc aquí família, també aixequem la mà. És a dir, sabem que molts cops som molt sensibles a trobar el nostre camí paralitzat, ens sentim nosaltres paralitzades, el camí es queda paralitzat i quan ens passa això no ens queda més remei que parar i dir què està despertant-se, perquè les coses es van despertant a vegades a èpoques o amb els canvis vitals, no totes les memòries es desperten al mateix dia a la mateixa hora, sinó que van havent aconteixements que van activant les coses pendents de resoldre. Llavors, cada cop que hi ha un bloqueig, dius, veiem, què està passant? A vegades ho resolem relativament fàcil, a vegades ens costa 4 corbes. Ens fem una mica, sí que fem a la muntanya russa aquesta de què està passant, que torno a estar paralitzat. I anar-ho resolent. Cada cop hi ha una coseta, una pedreta del sistema que anem posant ordre i anem sanant, si podem dir així. Moltes gràcies. Crec que tanquem. I encantada. Gràcies. Moltes gràcies.